Hi havia una vegada, en un poble petit, una persona que després de rentar els llençols els penjà a l'estenedor que tenia compartit amb el veïnat. Al cap d'una estona, una altra persona va fer el mateix i en veure que l'estenedor era ple, va agafar els llençols penjats, que encara es trobaven humits, els plegà, els deixà a terra i penjà els seus. Quan la persona que havia penjat primer els llençols els anà a recollir, els va veure a terra, humits i una mica bruts de pols. Va rondinar, però se'ls va endur cap a casa seva. En això que la segona persona, que havia rebut parents inesperats a casa seva, es va adonar que necessitava més llençols per fer els llits i anar a veure la primera persona, que era veïna seva, per demanar-li si li'n podia deixar algun. La primera persona li va dir que sí, que en tenia, però que com s'havia trobat els seus humits a terra de l'estenedor, havia hagut de posar uns altres que tenia secs per fer els llits i ara ja no li en quedava cap per deixar-li, si no és que volia que li deixés els humits. Aleshores, la segona persona va comprendre que no tan sols havia perjudicat la primera persona, sinó que també s'havia perjudicat ella mateixa. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos.